Esta tarda a l'Octena Jornada Ciutadana de la Plataforma per la Fiscalitat Justa hem escoltat el tema més important del món, que és parlar d'impostos, perquè sense els impostos tota la resta no existeix. Ens centrarem aquesta tarda, abans que es faci fosc, espero, doncs a tractar en profunditat aquestes noves idees per a una fiscalitat europea justa. Però moltes gràcies a totes les entitats que formen part d'Oxfam Intermón, també a tots els ponents i representants polítics que s'han prestat a venir a aquest debat i a tots els assistents. Haurem de posar una mica de context a tot aquest debat. Estem a les portes a Europa d'unes noves regles d'austeritat. Tornarem novament a la contenció del 3% respecte al dèficit i 60% de deute públic. I això comportarà, perdrem fons europeus i comportarà segurament noves polítiques de restricció. I haurem de veure com es compatibilitza això amb els reptes que tenim pel davant, reptes mediambientals, el canvi climàtic, reptes en matèria de salut, com hem viscut també amb la pandèmia, en educació, en molts àmbits. I davant d'això hem de veure, i ho tractarem, espero que ho veurem a la primera taula, com tractem les desigualtats. Veiem que des de l'any 95 fins ara el creixement anual mitjà més o menys ha estat d'un 3% i en canvi les persones riques ha estat d'un 9%. Per tant, les desigualtats socials han anat creixent al llarg d'aquests anys. Amb això hi ha una campanya que està posada en marxa, que es diu Tax the Rich, a nivell europeu, per recollir 1 milió de signatures i intentar que aquests grans patrimonis paguin almenys un 2%, la qual cosa es calcularia que en el fons al final s'acabaria recollint uns 500 milions d'euros que haurien de servir per a aquests nous reptes. Un altre tema que espero que tractem és el de l'exemplaritat. Hem vist també que tant, per posar-vos un exemple, Jeff Bezos o Mark Zuckerberg l'any 2001 van pagar zero d'impost sobre la seva renda. Això no és exemplar. Abans parlàvem amb el doctor Joan Francesc Ponclemente d'alguns temes d'exemplaritats que es van fer en aquest país. Es calcularà a Espanya el tax gap també, es calcularà a nivell europeu, a Catalunya s'ha fet, a Regne Unit ja tenen molta experiència. Abordarem el tema dels beneficis fiscals d'una vegada, posarem llum també sobre els beneficis fiscals. Com està l'evasió, això també ens ho explicarà el company Íñigo Macías, com està l'evasió de les empreses a través de paradisos fiscals. És cert que el 10% dels seus beneficis han anat cap allà i no els veiem més. Quines altres mesures podem fer a nivell europeu? Podem passar del 15 al 20% de tributació de les societats. Què podem fer per avançar en el registre global d'actius? Què podem fer amb una autoritat europea tributària? Hem de crear una agència tributària europea que posi una mica d'ordre i de coordinació en les polítiques fiscals a Europa. Si això no passa, seria lícit i hi hauria lloc a la unilateralitat per part dels països europeus? Si la unanimitat comporta un bloqueig per avançar en polítiques d'igualtat i de justícia, seria lícit la unilateralitat per part d'un país europeu? Tot això, temes d'aquests, us he posat una mica de context, hi ha alguns interrogants que els tractarem a la primera taula, on es tractarà d'un possible pacte social per a una fiscalitat justa, i en aquesta taula tenim l'honor de comptar amb l'Íñigo Macías a través d'Oxfam Intermón, que ens farà una valoració de l'informe del Global Tax Evasion Report, que conté informació molt valuosa. També hem d'agrair especialment a la Sara Torregrossa de la Universitat de Navarra, que ens abordarà les reflexions sobre desigualtats dintre de la Unió Europea. I finalment a l'estimat mestre, el doctor Joan Francesc Ponclemente, catedràtic de Dret Financer i Tributari de la Universitat de Barcelona, entre altres coses, que abordarà la relació de la ciutadania davant del pagament d'impostos. La taula la moderarà Raquel Checa i quan vulgueu podem començar aquesta primera taula, i mentre ells pugen i s'asseuen al seu lloc
us anuncio que després tindrem el debat amb els representants dels partits polítics que es presenten a les properes eleccions europees i que moderarà el company Ricard Riera. Moltes gràcies i quan vulgueu retorno. Molt bé, doncs bona tarda. Moltes gràcies a tots i totes per venir un dijous a aquestes hores a parlar de fiscalitat justa i d'eleccions europees. Acabem de sortir d'unes eleccions catalanes que ens atravessen a tots i a totes i ara estem a punt d'anar a votar en unes eleccions europees, així que agrair-vos moltíssim la vostra assistència i el vostre interès, perquè creiem des de la plataforma Fiscalitat que el tema de la fiscalitat és un tema que ens ha d'importar a tots i a totes. Agraïm moltíssim a les persones que tinc a la taula amb vosaltres, que ens estan acompanyant, persones que algunes venen d'aquí mateix, de Barcelona i voltants, i persones que venen des de lluny, com la Sara, que ha vingut des de Navarra per acompanyar-nos, així que moltes gràcies. La taula, com deia el Xavier, vol abordar una pregunta molt important, que és possible realment un pacte social per una fiscalitat justa, pensant no només en el nivell nostre de casa, sinó també a nivell europeu, i amb les diferents anàlisis que ens faran les persones convidades anirem pensant i recollint criteris i observances i anàlisis de si realment és possible o no arribar a pensar que necessitem un pacte social a nivell europeu. Vull presentar, ha fet una primera presentació Xavier, però vull presentar amb tots els honors els tres participants i convidats a aquesta taula. Començo primer per l'Iñigo Macías. Ell és expert en fiscalitat i és l'investigador principal d'Oxfam Intermón en aquesta matèria. És màster en Estudis de Desenvolupament per la London School of Economics i llicenciat en Economia i Administració per la UPF, i com a docent també col·labora amb diferents universitats com ara l'Escola Diplomàtica de Barcelona, la Universitat Autònoma de Barcelona i l'Institut Barcelona d'Estudis Internacionals. Benvingut, Iñigo, moltes gràcies per estar aquí. Hi ha moltes ganes d'escoltar-te i de xerrar una estona amb tu. Passo a presentar la Sara Torregrossa Hetland. Benvinguda. És investigadora Ramon y Cajal a la Universitat Pública de Navarra, doctorada en Història Econòmica a la Universitat de Barcelona i va treballar diversos anys a la Universitat de Lund a Suècia. La seva investigació s'ha centrat en la història de la fiscalitat i les seves relacions amb la desigualtat i el desenvolupament dels estats de benestar durant el segle XX. A més, forma part de l'àmplia família de la plataforma perquè des de 2015 tenim sort de comptar amb ella en diferents moments. Moltes gràcies. I forma part de la Universitat Pública de Navarra. Benvinguda, Sara. Moltes gràcies. I per últim, però no menys important, el doctor Joan Francesc Pont Clementes, catedràtic de Dret Financer, tributari de la Universitat de Barcelona, president de la Fundació Francesc Ferrer i Guàrdia, membre de número de la Real Acadèmia de Ciències Econòmiques i Financeres, i les seves línies de recerca actuals volten al voltant de la millora de les relacions entre la hisenda pública i els contribuents i la governança fiscal internacional. Amb moltes ganes, Joan, que ens expliquis com des de la societat es veu aquesta situació de justícia o no justícia fiscal. Doncs amb això comencem. El primer de tot és que tindrem dos blocs a la taula. Un primer bloc on cadascuna de les persones convidades ens faran uns 10-12 minuts. Jo controlaré els temps, seré bona però exigent amb els temps, i parlarem una mica des de diferents aristes. L'Iñigo Macías ens estarà parlant una mica sobre quina és la situació d'evasió fiscal que tenim a nivell global, però sobretot també a nivell europeu. Després la Sara ens parlarà i reflexionarem sobre la situació de les desigualtats fiscals que tenim a la Unió Europea. I per últim, el Joan ens parlarà i aportarà elements per a la reflexió sobre la relació de la ciutadania amb el pagament dels impostos. Aquest serà el primer bloc i després entrarem en un segon bloc on parlarem tots junts de què tan possible és aquest pacte fiscal, aquest pacte social per una fiscalitat justa a nivell europeu i quines condicions, segons la seva opinió, s'haurien de donar. Comencem amb l'Iñigo. Benvingut, Iñigo. Gràcies. Em sentiu bé? Tinc aquí una presentació. Sense presentació no puc. O sigui, el que em van demanar és una mica una presentació del que ha estat un informe que es va llançar a l'octubre de l'any passat, que és l'informe sobre evasió global que va publicar i que va crear l'EU Tax Observatory.
l'Observatori Europeu de Fiscalitat. I una mica explicar-vos una mica què s'explicava i també com una mica quin és l'anàlisi de l'opinió sobre aquest informe. El primer que m'agradaria dir-vos és que suposa un informe únic, que és innovador perquè permet tenir una perspectiva global de quins han estat els progressos pel que fa a la lluita contra l'evasió fiscal a nivell internacional. I llavors l'informe, que us ho recomano, gira entorn 3 exemples. No he ficat aquesta imatge del bueno, el feo i el malo, aquesta pel·lícula bastant interessant, perquè va al voltant de 3 exemples: el bo, el lleig i el dolent. És un informe que està preparat, que l'edita l'Observatori Fiscal de la Unió Europea, però que compta amb una feina de més de 100 investigadors per tot el món, que ofereix dades a nivell de països, i també aquí, ja us puc passar la presentació, però després que ofereixen dades a nivell de països, per poder conèixer, per exemple, quin és al voltant de quina és la riquesa que està fora d'Espanya a centres offshore, quina és la riquesa que tenen les llars franceses fora del seu país, quin és el volum dels beneficis de les empreses espanyoles que estan a centres offshore, quin és el volum de les empreses italianes que estan a centres offshore. Llavors et permet tindre com una imatge bastant fidedigna, unes estimacions, perquè el que tracten de fer és posar-hi llum sobre una cosa que el seu objectiu és que en sapiguem poc, llavors dona llum. I després potser donen moltes propostes. Una molt general és que es creï una mena d'un panel internacional com tenim així a nivell climàtic, no sé si el coneixeu, el panel internacional de l'IPCC, que el que fa és cada 6 anys canvien els membres, són experts que el que fan és com una revisió de quina és la situació de la recerca pel que fa al canvi climàtic. Ells proposen que hi hagi una institució semblant a nivell internacional, però que es dediqui exclusivament a matèria fiscal. Vaig explicar-vos una mica de què va això del bo, el lleig i el dolent. El bo és que hi ha mesures que hem posat en marxa que s'han mostrat que funcionen. I una d'elles, i posen de relleu, és l'intercanvi automàtic d'informació entre els bancs. Què significa això? Va haver-hi un moment, el 2017-2018, que els països van dir, escolta, si una persona resident a Espanya té un compte bancari no sé, als Estats Units, els bancs dels Estats Units li han d'informar a l'agència tributària automàticament que aquesta persona, l'Íñigo Macías, que és resident a Espanya i que paga els seus tributs a Espanya, li dona automàticament aquesta informació. Això, quan es va demanar al principi, hi havia moltes organitzacions de la societat civil darrere, van dir això és molt costós, això és impossible de fer, etc. Es va fer i ells demostren que mesures com aquestes, i aquí podeu veure en aquest gràfic, doncs han funcionat. Des que tenim aquest intercanvi automàtic d'informació bancària, el percentatge de riquesa que no paga impostos que estan en aquests centres offshore, aquests centres offshore són territoris que ofereixen condicions tributàries favorables. És a dir, imagineu-vos Íñigo, de la societat espanyola, fiscalment a Espanya, però que va a un altre país i per ser d'un altre país m'ofereixen condicions favorables per pagar menys impostos. Això són aquests centres offshore. Estan així, alguns els coneixen paradisos fiscals, els altres no acaben d'estar considerats. És una altra discussió, què és un paradís fiscal, no és un paradís fiscal i qui fa les llistes, etc. Però el que ven a explicar és que hi ha coses i mesures que hem pres que funcionen. I en aquest gràfic teniu, en aquesta línia blava teniu el percentatge respecte al PIB mundial de la riquesa que està desplaçada en aquests centres offshore que us comentava, i aquesta línia taronja el que ve a reflectir és quin percentatge de tota aquesta riquesa no paga impostos. El que veiem és que des que vam posar aquesta mesura hi ha menys riquesa que eludeix el pagament d'impostos. Dades estimacions que ofereixen és que la riquesa financera a nivell extraterritorial en aquests centres offshore suposa el 10% mundial, però només el 25% eludeix el pagament d'impostos. Hi ha coses que funcionen. Hi ha altres problemes, que és la riquesa immobiliària. Fixeu-vos que l'exemple us he dit de bancs, que ens informen a l'agència tributària espanyola, escolta, és que l'Íñigo té aquí un compte bancari, té aquí unes accions, però què és el que passa amb els immobles que es compren a Dubai, etc. Però bueno, és un avançament i això és bo. Per això he ficat aquí la imatge del Clint Eastwood que fa de bo en aquesta pel·lícula del bo, el lleig i el dolent. El lleig és que el trasllat de beneficis de les empreses multinacionals s'ha disparat i continua sent molt elevat tot i les mesures que hem implementat. Quines són aquestes mesures? La primera és el que es coneix com l'informe país per país, el Country by Country Report, és a dir, des de fa uns anys sí que ha d'haver-hi, les empreses han d'explicar
quins són els nivells de beneficis, quins són els nivells d'ingressos, quin són el nivell de persones que tenen contractades en diferents jurisdiccions. I aquesta informació se l'han de passar a l'agència tributària d'on són seu, d'acord? A partir d'aquí ells el que fan és estimar una mica quants d'aquests diners van a parar a territoris, perquè no parlen només de països territoris, que paguen pocs impostos, no? Llavors el que veuen és que $1 bilió fins a $1 bilió de beneficis estan desplaçats a paraïsos fiscals, representen el 35% de tots els beneficis que tenen les empreses multinacionals fora de les seves seus i que suposen una pèrdua de recaptació de l'entorn del 10% sobre el que recauda a nivell global de l'impost de societats. Hem posat unes mesures en marxa, que és aquest procés BEPS, que és per que no us coneixeu, és una iniciativa. Als països rics, arran de la crisi, doncs els governs dels països rics van veure que necessitaven molts diners arran de la crisi per fer-hi front tot i que no tindran moltes retallades, però també vam incurrir molta deuta, etc. Llavors vam veure que hi havia molts diners que se n'anaven, que les empreses, els principals beneficiaris de la globalització han estat les grans empreses i els grans patrimonis. I a les empreses, a les multinacionals ho van veure bé i han intentat posar-hi una mica fil a l'agulla, que és aquest procés l'evitar que les empreses traslladin beneficis a altres països. Llavors, hem posat això en marxa, us explicaré una mica. S'ha posat això en marxa, però encara hi ha molts beneficis d'aquestes empreses que no acaben tributant. Què és el que s'ha posat en marxa? Hi ha hagut aquest acord, que és aquest acord BEPS, que és un acord a més que s'ha signat en l'OCDE. L'OCDE és un vestigi bastant de la Guerra Freda, on estem els països rics, etc. I és un espai on es decideixen, on es volen decidir moltes coses per el que fa referència a les regles de la governança mundial, i una d'elles és la de la fiscalitat. I allà es va iniciar aquest procés de BEPS, de posar-li fil a l'agulla de com les empreses traslladaven artificialment els seus beneficis. Va haver-hi un acord polític el 2021 que s'ha signat per 140 països, des de llavors s'ha continuat negociant, etc. I el que pretén d'alguna manera són dos temes els que es discuteixen, per fer-ho senzill. Un, a on han de pagar els impostos les empreses? Google, pel que factura a Espanya, per què Google a Espanya no té cap benefici i tots els beneficis de Google a Europa estan a Irlanda? Doncs dir, escolta, no, Google, és que has de pagar pel negoci que tens a Espanya, pel negoci que tens a França, etc. On es paguen? On ha de pagar Google? I dic Google i puc dir Litex, perquè les camises que portem tenen una propietat intel·lectual que es paguen en una altra jurisdicció, etc. On es paguen? On ha de pagar les empreses? Això, com podeu pensar, és una mica complicat, perquè això són acords internacionals, etc. Això és el que es coneix com el Pilar 1, però el més important, o en el que ja tenim més avançat, és el Pilar 2. Quan s'ha de pagar dels beneficis? Quin és el mínim que volem establir? Quin és el pis mínim? Estableix un pis mínim de dir, escolta, que les empreses han de pagar com a mínim un 15%. I és un acord que és molt innovador, perquè d'alguna manera el que fa és dir, si tu signes aquest acord però hi ha un altre país que no signa aquest acord, si hi ha una empresa teva del teu país que està operant en aquell país que no ha signat aquest acord i allà està pagant menys del 15%, jo, l'agència tributària del país seu d'aquesta empresa, li puc dir a aquesta empresa, com allà no estàs pagant el 15%, allà només estàs pagant un 5%, quan vinguis aquí jo et cobraré 10 punts percentuals d'aquests beneficis. No sé si m'he explicat bé. O sigui, el que fa és fer com de recaptador d'última instància. És a dir, si tu no vols fer país paradís, refugi fiscal, si no vols fer, no et preocupis, perquè jo ho faré i a més tinc el mandat de poder fer. Llavors amb això el que s'intenta és evitar aquesta carrera boja a la baixa que tenim, d'aquesta competitivitat tributària que tenim entre les jurisdiccions. Sempre volem que aquí vingui la SEAT, que vinguin aquí a construir cotxes, i la lletra petita diu que durant els propers anys els teus beneficis, i a més treurem aquests beneficis i li treurem això perquè això seran despeses. Això és el que fem moltes vegades per atreure inversió. Evitar aquesta carrera a la baixa que fem els països per atreure inversió, perquè això el que fa és que pot ser que aquest país guanyi una miqueta més, però a nivell general perdem tots. Llavors, però des d'aquest acord del 2021 us podeu imaginar que són unes negociacions bastant farragoses, són molt tècniques, què és el benefici, quin és el pas imponible, i llavors des de llavors s'ha descafeinat bastant l'acord. Al principi volíem que fos un tipus mínim del 20%, l'acord ha estat del 15%, després no, les empreses multinacionals americanes com tenen un impost que es diu GILTI, que és una mica
mica semblant, ara estan exemptes. Després, altres països, per exemple, com Irlanda, els sospitosos habituals, també tenen com una mena d'exempció. No, és que si tu ets capaç de demostrar que aquí hi ha un nivell suficient de persones treballant, etc., doncs llavors no cal que paguis aquest 15%. És una mica tècnic, però en resumides comptes és que s'ha descafeinat bastant l'acord, no? I bueno, doncs està bé, però és lleig en el sentit que suposa el primer acord a nivell internacional, però bueno, queda molt lluny de lo que esperaríem i no acaba de tindre resultats que esperaríem d'evitar aquesta càrrega a la baixa i augmentar la recaptació. Ara ho començarem a veure, perquè per exemple a Espanya es comença a implementar ara. El dolent és que una altra anàlisi que fa aquest informe és parlar de la riquesa, no dels beneficis de les empreses, sinó de la riquesa. I què és el que veuen? Que els milionaris són capaços d'eludir el seu pagament d'impostos. I llavors és molt innovador perquè fan servir informació administrativa, no? És a dir, li demanen a l'agència tributària, en aquest cas d'aquests tres països, de França, d'Holanda i dels Estats Units, per saber què és el que paguen realment els milionaris, no? I llavors computen i diuen, escolta, el milionari tal, què és el que paga de renda, què és el que paga de riquesa, i llavors el que veuen és que hi ha molt camí per recórrer per lo que fa a la progressivitat del sistema tributari. Llavors, amb aquesta informació administrativa tributària veuen que hi ha poca progressivitat i que és regressiva la part alta, que podeu veure els milionaris paguen molt menys del que paguen els Estats Units o per exemple a Països Baixos, els escandals, els milionaris paguen molt menys que una persona que està entre el decil 20 i 30, no? I en termes de riquesa estimen que en termes de riquesa, del que tenen, els milionaris paguen en IRPF i patrimoni entre el 0 i el 0,5%. I el motiu és que, el senyor Bezos, que és el propietari d'Amazon, ell no rep dividends. Hi ha moltes d'aquestes grans empreses que no reparteixen dividends, sinó que són propietat d'altres empreses, tenen empreses intermediàries, i llavors el senyor Bezos, la factura de la benzina de la compra li passen a aquesta empresa. O sigui, són gent que a nivell de renda aconsegueix no pagar res. Hi ha com una mena d'enginyeria fiscal, societats instrumentals, etc. Fan una proposta, això s'ha usarat, és una proposta, ja vaig acabant, que és establir un impost mínim del 2% sobre la riquesa dels milionaris. Fan una estimació de quants recursos més podien tenir, etc. Conclusió i valoració. Aquest informe la veritat és que dona molta llum, o almenys treu molta la foscor que hi havia sobre aquest tema. Ja us podeu imaginar que hi ha molt enrenou acadèmic i metodològic perquè acabar coneixent què és el que paga qualsevol de nosaltres i gent que té molts més diners i molta més riquesa que nosaltres és molt difícil. Hi ha moltes discussions a nivell metodològic, etc. Però és un informe crucial per posar-hi llum sobre un tema del que tothom en parla però que és molt difícil de copsar. No és només un anàlisi, és un informe valent per el que fa les seves propostes. També mostra que l'evasió fiscal no és una llei de la naturalesa, sinó que és una elecció política, i hi ha algunes polítiques com aquest intercanvi d'informació estan eficaces, altres es queden curtes, com aquesta proposta de l'impost mínim per a les grans multinacionals, i altres qüestions que segueixen sense abordar. I després diu que, escolta, la coordinació internacional està molt bé, però també hi ha altres maneres de poder aconseguir aquests objectius d'una major progressivitat, anant d'aquesta manera unilateral, com aquest exemple que us he explicat de les empreses multinacionals. Tu no hi vols gravar, però jo llavors sí que li puc gravar a aquesta empresa perquè la teva l'està pagant. I llavors ja acabo, ara sí. Què és el que ha passat des de llavors, des d'aquesta publicació al 2023? Hi ha un tema que ha vingut amb molta força i que s'està parlant molt, que és el tema de la fiscalitat sobre la riquesa. I per què? Perquè estem en un context que estem con una ressaca tremenda de la Covid i la crisi de costa de vida, tots parlem del deute públic, etc. Això s'ha de retornar, hem de retornar tots aquests diners que ens hem pagat, que ens hem gastat. Hi ha molta més pressió pels estats, hem de fer front al canvi climàtic, una transició energètica justa, l'envelliment de la població, a més augmentem els pressupostos de defensa. També, si obrim una mica la mirada, hi ha un problema, o sigui, els països més pobres han patit molt la Covid i la crisi de cost de vida. Parlem de què està passant amb el finançament internacional per al desenvolupament i el finançament internacional per a la lluita contra el canvi climàtic. I llavors hi ha diferents iniciatives a nivell global que són molt importants. La primera és la presidència brasileña. Brasil ostenta actualment la presidència del G20 i ha posat sobre la taula aquest tema, la imposició, establir un impost mínim. És a dir, el G20 és aquest grup de països més rics del món, i els ha dit, escolta,
parlem d'imposició mínima dels més rics, no? I llavors està impulsant aquesta idea de la imposició mínima sobre els milionaris, del recolzament públic d'altres països com són França, Espanya i Sud-àfrica, i al juliol tindrem una proposta. Al mateix temps, a Nacions Unides també hi ha molt de moviment, tenim un UN Tax Committee i sobretot permeteu-me assenyalar aquesta convenció sobre fiscalitat de Nacions Unides que es va signar en novembre de 2023, en el que tenim la Convenció de Ginebra, tenim moltes convencions a nivell global, però ara comencem a parlar, estem encara, això triga temps, no? Però sí que s'ha decidit que es comenci a parlar de veure quina forma hauria de tenir una convenció a nivell de Nacions Unides sobre fiscalitat, no? I finalment el que tenim és aquesta iniciativa, una iniciativa ciutadana a nivell europeu, perquè necessitem 1 milió de signatures per demanar a la Comissió Europea que implementi i que posi en marxa un impost sobre la riquesa. I perdoneu ara que he anat ràpid i gràcies. Moltes gràcies, Íñigo. Super important tot el que deies. Em quedo amb una frase. L'evasió fiscal no és una llei de la naturalesa, és una decisió política. I m'enganxo amb la presentació que porta la Sara perquè ens parlarà de desigualtats fiscals a la Unió Europea i jo crec que som molts els que parlem des de fa temps de que la desigualtat tampoc és un net fet fortuït, sinó que té a veure amb moltes decisions polítiques, així que amb moltes ganes d'escoltar-te, Sara. Gràcies, moltes gràcies. Jo parlaré en castellà perquè em domino millor, però podeu fer preguntes en català després, sense cap problema. Bueno, como ha dicho Raquel, yo soy historiadora económica, entonces voy a poner un poquito las luces largas y voy a intentar contar un poco la perspectiva de este tema de la desigualdad fiscal a lo largo del siglo XX, ¿no? en Europa. A ver, espero que os sirva. Entonces, empezando un poquito con 3 ideas muy básicas que muchos de vosotros seguramente ya conocéis sobre la desigualdad de la renta en Europa. Lo primero que muchos de aquí tenemos claro seguramente es que ha tendido a crecer bastante en las últimas décadas, desde en torno a los años 80 del siglo pasado, en los países ricos en general, ¿no? y desde luego en los países de nuestro entorno también. Y esto, cuando ponemos las luces largas, pues vemos precisamente que es una ruptura de la tendencia que llevaba a la desigualdad de renta que había tendido a decaer a mediados del siglo XX, desde más o menos la época de las guerras mundiales, etc. Entonces hay una ruptura muy significativa, ¿no? Un cambio muy importante. Si comparamos España con estos países de nuestro entorno, con los que los solemos comparar en toda la Unión Europea, España es uno de los más desiguales, con diversos indicadores, ¿no? Ahora luego os mostraré los datos. Y hay un consenso bastante amplio sobre que uno de los motivos de esto es precisamente que España es un país donde se redistribuye relativamente poco, ¿no? Nuestro sistema fiscal de impuestos y prestaciones, tomado en su conjunto, no es muy redistributivo, es menos redistributivo de lo que lo son los sistemas de otros países en el marco europeo, ¿no? Este no es el único motivo, por supuesto, de que España es un país relativamente desigual, ¿no? Habrá muchos más, pero es uno del que tenemos un nivel de acuerdo bastante amplio. Entonces, aquí están los datos de desigualdad en años recientes en distintos países europeos. Estoy viendo un estudio que publicaron Ayala y Cantó en el Observatorio Social La Caixa hace pronto un par de años. Y es el índice de Gini que se utiliza muy a menudo para medir la desigualdad de la distribución de la renta entre los hogares en este caso, ¿no? Que aquí cada barra es un país y veis que España, que es el que aparece en rosa, está relativamente a la derecha, ¿no? Son los que tienen niveles de desigualdad más altos y está bastante por encima del nivel de desigualdad que tiene la media en la Unión Europea de los 27, que está en azul. Estamos cerca de países, si algo así lo veis, ¿no? Pues esto, efectivamente, ¿no? Como Rumanía, como Portugal y muy lejos de otros con los que a veces nos comparamos, como Suecia, donde estaba viendo yo precisamente hace poco, Bélgica o otros países a los que solemos mirar como ejemplos a los que seguir, ¿no? Entonces, ¿qué pueden hacer los sistemas fiscales para reducir esta desigualdad? ¿Qué pueden hacer o qué hacen, ¿no? Pues fundamentalmente estas 3 cosas. Y las hacen en muy distinta medida y las han hecho en muy distinta medida a lo largo de la historia. En primer lugar, precisamente, si la recaudación es progresiva, es decir, si se cumple esto que todos aquí sabéis, que es la idea esta de que pague más el que más tiene o paga más el que más renta tiene, la propia recaudación tributaria ya reduce la desigualdad, ¿no? Por el mero hecho de recaudar más de los que más tienen ya estaríamos reduciendo la desigualdad con el sistema fiscal, solamente con la recaudación de impuestos.
Lo que pasa es que este mecanismo, en la práctica, digamos, en lo que hemos visto en nuestras sociedades, no tiende a ser muy potente. Los sistemas fiscales, los sistemas de impuestos por sí mismos no tienden a ser muy progresivos, no son de manera muy limitada y no reducen mucho la desigualdad por sí mismos. Aunque seguramente muchos de los que estáis aquí pensamos que debería ser de otra manera, ¿no? Pero lo que más reduce la desigualdad tiende a ser los otros dos componentes, ¿no? La redistribución por el gasto social, en prestaciones voluntarias a los hogares, etcétera, etcétera. Esto, los estudios suelen mostrar que este es un componente mucho más importante. Y lo que se llama la predistribución, es estas políticas que afectan a cómo se distribuye la renta ya antes de impuestos, pues políticas educativas, por ejemplo, es el ejemplo más claro, ¿no? Si nos queremos aproximar un poco a cómo hacen esto, con qué intensidad hacen esto distintos países, como decía Íñigo antes, podemos hacer cálculos muy complejos que tienen una serie de supuestos muy importantes. Aquí os he traído una alternativa un poco más sencilla, pero creo que muchas veces se utiliza como un punto de partida y que puede ser, puede ser un punto una aproximación inicial bastante válida, ¿no? Porque ya nos dice muchas cosas. Aquí tenéis el caso de España comparado con otros lugares de Europa, por ejemplo Francia, Suecia y la media de la Unión Europea de los 14, que es la UE 15 menos España, que me doy cuenta que quizás es una categoría que tengo que dejar de utilizar, pero históricamente ha sido muy importante, ¿no? Como marco de comparación de España con el resto de Europa. Y es la recaudación tributaria como porcentaje del PIB desde 1965 para acá, ¿no? Cada 5 años. Entonces, como podéis ver, y esto seguramente no sorprende a nadie, ¿no? España en el 1965, en mitad de la dictadura franquista, era absolutamente diferente, ¿no? de todos los demás países de nuestro entorno, y con la transición a la democracia pues hay un proceso de convergencia muy importante, se acerca mucho en los niveles de recaudación total, se hace más parecido también en su estructura, pero esa convergencia se queda inacabada, ¿no? Y todos sabemos que todavía nos queda una distancia en términos de puntos de PIB, que España recauda menos que la mayoría de los países con los que solemos compararnos dentro de la Unión Europea. Entonces esa distancia sí que hay, ¿no? Y eso marca cuánto tiene luego el país para hacer esas políticas redistributivas por el lado del gasto, ¿no? Qué potencia recaudatoria tenemos y qué podemos hacer después en cuanto a políticas. También es relevante precisamente desde el punto de vista de la desigualdad fiscal, ¿no? Esto de qué tipo de impuestos son los que se pagan, ¿no? Esta estructura que os muestro aquí. Como veis, España recauda en seguridad social, en contribuciones a la seguridad social, más o menos similar a la media, un poquito menos del caso de Francia que sale aquí. Representa una parte mayor de nuestro sistema fiscal porque la recaudación es más pequeña. Y recaudamos un poco menos que la media europea y que muchos de estos países en impuestos indirectos, en el IVA que aparece aquí en azul clarito, pero sobre todo la diferencia fundamental es el impuesto sobre la renta, que es el que aparece en rojo más abajo, ¿no? El impuesto sobre la renta español históricamente era casi inexistente y luego, después de la reforma de los 80, ha tenido mucha más importancia, pero sigue siendo relativamente pequeño comparado con el de otros países de Europa, ¿no? Especialmente si lo comparamos con Suecia, que es el ejemplo que aparece al final, donde representa en torno a un 12% del PIB, a pesar de que varias décadas atrás en realidad era mucho más potente todavía, ¿no? Entonces esto nos puede indicar, o sea, el impuesto sobre la renta es un elemento fundamental en cuanto a desigualdades fiscales, ¿no? Porque es el impuesto que está diseñado para ser progresivo y además suele tener una potencia recaudatoria importante, entonces es el impuesto que tiene un impacto sobre la desigualdad. Como veis aquí también aparecen los impuestos sobre la riqueza, que pueden ser muy progresivos, pero que normalmente recaudan relativamente poco, entonces tienen una incidencia menor sobre la desigualdad, ¿no? Empíricamente hablando, en lo que pasa en la práctica. Entonces me quería centrar un poquito en el resto del tiempo en el caso del impuesto sobre la renta. Como sabéis, bueno, seguramente algunos sepáis que es un impuesto que tiene una larga historia, no aparece a principios del siglo XX en muchos países. El caso de España aquí es un poco particular porque en realidad el impuesto moderno aparece muy tarde. Pero en muchos lugares es un invento, una novedad de principios del siglo XX que luego se expandió con mucha fuerza en este contexto muy particular de las dos guerras mundiales. Tanto la primera como la segunda representan un punto de inflexión brutal en lo que recaudan los impuestos sobre la renta y en la naturaleza de los impuestos sobre la renta. Y esto fue porque los países que estaban en guerra tenían una necesidad muy fuerte de aumentar sus ingresos, pero también porque en el contexto de guerra tomaron mucha más fuerza estas ideas de justicia contributiva, de que tenían que contribuir más los que más tenían, especialmente subieron los impuestos sobre la renta, subieron también los impuestos sobre la riqueza, ¿no? Esto fue muy relevante.
Y además, durante las guerras mundiales también hubo episodios de inflación muy fuertes, que también nos recuerdan un poco lo que estamos viendo hoy en día, que también impulsan a que más personas empezaran a pagar los impuestos sobre la renta y empezaran a pagar tipos más altos. Entonces es un mecanismo también que llevó a esta expansión, a que el impuesto dejara de ser un impuesto que pagaban los más ricos y pasara a ser algo que pagaba la población en general. Entonces quería mostrar un par de datos sobre estos impuestos. Quizá muchos habéis visto ya este tipo de información, los tipos marginales máximos. Esto es algo que creo que se sigue malinterpretando mucho en el debate público, porque esto no quiere decir que la gente pagara el 70% de su renta, ¿no? Esto es solo lo que se aplica a la parte final de la renta y además en límites muy altos de renta y además a muy pocas personas en cada una de estas sociedades, ¿no? Lo que pienso que es relevante de esto es precisamente que esto nos muestra que hay un cierto consenso social en limitar la expansión de las rentas altas. Las rentas que estaban por encima de niveles brutales, ¿no? Ya tenían incluso, aunque esto es una media de diversos países, hay lugares en que tributaban al 95% en términos marginales, ¿no? Que quiere decir que queremos limitar la expansión de las rentas altas y como veis esto es algo que se ha difuminado mucho de los años 80 para acá, ¿no? Otros ejemplos un poco de lo mismo es esta idea de que las rentas del capital y el trabajo en orígenes, a principios del siglo XX, eran las rentas del trabajo las que se pensaba que tenían que tributar menos. Y había países que les aplicaban tipos impositivos inferiores, porque las rentas de trabajo eran literalmente rentas ganadas, ¿no? Con el sudor de la frente de los trabajadores, y las del capital no, por tanto las del capital tenían que tributar más. Sabéis que esto hoy en día pues, se le ha dado la vuelta absolutamente, ¿no? En Suecia, a principios del siglo XX, incluso se imputaba dentro del impuesto sobre la renta una parte de la riqueza de los contribuyentes, que hace que el impuesto sea mucho más progresivo, mucho más potente en términos de recaudación también, ¿no? Entonces son ideas que han perdido que han cambiado mucho, ¿no? Dentro de la Unión Europea, y esto quizá hablaremos después con los políticos seguramente, la armonización fiscal ha sido muy limitada, ¿no? Pues, a pesar de que en los 60 ya se recomendaba que muchos impuestos deberían armonizarse, esto se hizo con los indirectos en el proceso de construcción del mercado común, pero no se hizo con los directos, ¿no? Muy limitadamente. Y esto creo que es muy importante porque precisamente se utilizó como un argumento para, pues un poco en la línea de lo que ha comentado también Íñigo, para limitar la imposición de la renta sobre el capital, ¿no? El momento en que el capital se hace móvil a través de las fronteras y en ese momento no se llegó a estos acuerdos de intercambio de información o de retenciones uniformes en distintos países, en el caso de España, por ejemplo, estábamos recién construyendo nuestro sistema de impuestos sobre la renta. Y los argumentos eran, no podemos tener tipos sobre el capital más altos que en el resto de países porque se nos va todo el capital, ¿no? Entonces tenemos que limitar y por eso vemos una bajada generalizada en todos los lugares, ¿no? Y como ya me han dado el aviso del final del tiempo, pues quería terminar con estas tres reflexiones. Seguramente algunas de ellas también el tema del fraude lo está tocando Íñigo, lo podemos tocar después, y el tema de la ciudadanía fiscal. Son cosas que creo que aspectos en los que creo que la historia nos ayuda un poco a reflexionar si queremos más igualdad fiscal, ¿qué podemos aprender de la historia, ¿no? Por una parte esto de que las sociedades europeas tuvieron este proceso de construcción de un contrato fiscal, esto sucedió en los países, no sé si puede suceder a nivel europeo, si es lo que queremos debatir hoy en día. Segundo, que como han dicho antes precisamente, ¿no? El tema de los flujos de información es algo fundamental, ha sido históricamente, y estoy convencida, uno de los factores que han llevado al descenso de determinadas formas de fraude. Y finalmente esta idea precisamente de que si inicialmente las rentas del trabajo se suponía que tenían que ser más favorecidas, después se pasó a un modelo más integrado en el que todas las rentas tributaban de la misma manera y luego, hoy en día estamos en la situación completamente contraria. Si queremos que las rentas del capital tributen igual que las del trabajo, queremos un sistema progresivo, esto tiene que hacerse de manera más coordinada internacionalmente para evitar esa opción salida de las rentas del capital, ¿no? que da lugar a esta libre movilidad y esta competencia. Y con eso termino por ahora. Muchas gracias. Gracias, Sara. No, yo creo que te puedes quedar. Bueno, pues pasamos ahora a escuchar al doctor Joan también, que nos trae una reflexión muy interesante mirándolo desde la ciudadanía, ¿no? Hemos escuchado que cerraba una de las reflexiones Sara con la ciudadanía
con esa mirada fiscal y la ciudadanía democrática. Yo creo que al final la fiscalidad tiene que ver mucho con la calidad de la democracia que tenemos y con muchas ganas de escuchar los análisis sobre cómo desde la ciudadanía se vive esto de pagar impuestos. Muchas gracias. Déjenme hacerles primero una pregunta. Uno de ustedes tiene una pensión de 14.000 euros al año y le practican una pequeña retención, pero no está obligado a presentar su declaración de renta. Por tanto, tendrá la sensación de que no paga impuestos y llegará el día de la declaración de renta y como no la hará, pondrá una cara distinta a sus vecinos que sí que hacen declaración de renta. Su vecina cobra 2 pensiones de jubilación, una por su trabajo y otra por su viudedad, que suman 14.000 euros. Esta señora tiene que hacer la declaración de renta y le va a salir a pagar 600 euros. Este día pondrá muy mala cara y cuando le vea a usted que gana lo mismo y no ha pagado, tendrán un par de días de conflicto vecinal. Es una reflexión sobre la idea de justicia que preside esta plataforma. No solo la justicia es que paguen los 1.000 millonarios, a los cuales no solemos ver nunca. Es también que nuestro vecino sea feliz con los impuestos que paga y que el resultado sea equitativo. Y esto cuando se lo planteas al legislador, te mira con cara de asombro. Diciendo, ¿pasa esto? Claro. El legislador tiene un montón de exenciones fiscales sobre sus dietas, ¿no? Y no tiene mucho interés en que se hable sobre estas cuestiones. En todo caso, me ha gustado una frase de mi colega hace rato cuando ha dicho el impuesto moderno es muy reciente. El impuesto moderno es muy joven, es cierto. El impuesto es tan antiguo como la humanidad, pero el impuesto moderno es posterior a la Revolución Francesa, como quien dice, ayer. Y la juridificación del tributo, tratar el tributo como una institución jurídica como cualquier otra, no es que sea algo reciente, es que todavía no lo hemos conseguido del todo. La incardinación del tributo en el derecho es todavía, en muchos temas, una asignatura pendiente. Y la única forma a través de la cual el tributo perderá el carácter odioso que lo caracterizaba, por poner un ejemplo, en la época del Antiguo Egipto. En el Antiguo Egipto se inventaron la estimación indirecta, que era, hicieron unos pozos enormes donde medían el agua de las crecidas del Nilo y según dónde hubiera llegado el agua, daba la cifra de tierras que habían sido anegadas y por tanto de la producción de trigo. Hacías un módulo, lo multiplicabas por la superficie de cada egipcio y los inspectores de Hacienda los recaudadores iban directamente a cobrar. Los egipcios eran felices en muchas cosas, menos en los impuestos que pagaban. O sea que este sistema de estimación indirecta no les gustó. Sin embargo, la Revolución Francesa tuvo el mérito de establecer que se tenía que establecer una contribución igual, sin privilegios, en proporción a la capacidad económica de cada una de las personas. Y esto luego se tardó en hacer, pero se proclama entonces. Y luego todas las constituciones democráticas lo señalan, reflejando dos cosas. Uno, que el tributo nace de la ley y dos, que el tributo se ha de regir por un principio de justicia. Por tanto, digamos que la designación de esta plataforma con una fiscalidad justa, su primer éxito es que lo que ella quiere ya está en todas las constituciones. Otra cosa es que luego en la práctica esto se cumpla. Pero tenemos la suerte de que lo que pedimos está en las leyes. Ahora lo que hay que ver es cómo las leyes consiguen ese objetivo de alcanzar la justicia. Y ese objetivo de alcanzar la justicia solo se puede obtener si contemplamos el tributo no separadamente como una institución que recauda y que genera recursos para las administraciones públicas, sino como una pata de la actividad financiera que tiene otra, que es el presupuesto,
que es el presupuesto de gastos. El presupuesto de gastos es más importante que el presupuesto de ingresos. El presupuesto de gastos es ¿qué se hace con nuestro dinero? No el de cada uno, el de la suma de todos. Y por eso, cuando vamos al hospital clínico y nos reparan todo lo que va mal y salimos hechos una maravilla, salimos contentos. Si tuviéramos que hacer la declaración de renta aquella tarde, seguro que lo haríamos con mucha más alegría que en otras ocasiones. Los gastos públicos justifican a los ingresos públicos. ¿Y en qué contexto? En el contexto de que la ciudadanía, que es ese reconocimiento de la dignidad igual de cada persona. Claro, esta idea del reconocimiento de la dignidad igual de cada persona, uno de los primeros que escribió sobre esto fue Antonio Machado. Es decir, que es todavía más reciente este reconocimiento de que todos tenemos la misma dignidad. Y ese reconocimiento de la misma dignidad se plasma jurídicamente en el concepto de ciudadanía, que es que todos somos iguales, todos tenemos un voto, todos podemos participar de igual manera en la gestión de los asuntos públicos y todos tenemos derecho a recibir aquellas prestaciones que sean necesarias para la preservación de nuestra dignidad en el ámbito de la educación, de la salud, de la vivienda, de la seguridad. Esta es la ciudadanía. Por tanto, el tributo ha de ser justo, sí, pero el tributo ha de ser ciudadano. Ha de nacer de la conciencia social. Permíteme un breve paréntesis sobre esto de la conciencia social. El derecho, las leyes, es completamente impotente o es bastante inhábil para cambiar las cosas si la conciencia social no las quiere cambiar. En mi universidad, la primera ley de prohibición de que se fumara en el espacio universitario tuvo como respuesta que todo el mundo siguió fumando. Los primeros de todo, los profesores. En la segunda ley, 10 años después, antes de publicarse en el BOE, ya había dejado de fumar todo el mundo. ¿Qué nos está diciendo? Que cuando la ley recoge lo que la sociedad quiere, esa ley va a ser efectiva porque la gente la va a cumplir. Cuando la ley no es capaz de recoger ni siquiera intuitivamente lo que la sociedad quiere, esa ley está condenada a su inutilidad. Otro ejemplo, 1993, las primeras inspecciones a los jugadores de fútbol. Si miráis la prensa de aquella época, todo eran quejas, pobres jugadores de fútbol, sostén de nuestra industria nacional, les están inspeccionando. 2003, segunda gran inspección. Pero es que estos tíos, encima que juegan mal, ganan mucho dinero y no pagan impuestos. 2013. Los jugadores de fútbol son ciudadanos como los demás y tienen que pagar impuestos como todo el mundo. Claro, esto no es la ley la que lo dice, es la conciencia social. Y cuando la conciencia social está de tu lado, puedes aplicar la ley con mucha más eficacia, con mucha más tranquilidad, con mucho mejor resultado. Siempre hay excepciones en el fútbol, ¿eh? Hay 2 o 3 figuras que no se pueden tocar, paguen o no paguen impuestos. Esta es la dimensión religiosa del fútbol, ¿eh? Pero como ejemplo general nos sirve. Claro, luego una ley que tenía un cierto significado se llamó con el nombre de un jugador y ahora, ayer se hablaba de que en una determinada comunidad autónoma, de cuyo nombre no quiero acordarme, iban a hacer una ley para otro jugador, ¿verdad?, que tenía que venir de París y a ver si está más contento pagando menos impuestos. Pero
esto son las excepciones que ponen de manifiesto que nuestra sociedad es una sociedad madura, que valora el impuesto como un instrumento para la financiación de políticas públicas eficaces, que en definitiva se resuman en una redistribución de la renta por la vía no de que todo el mundo gane lo mismo, sino que todo el mundo perciba los mismos servicios a un coste distinto que equilibren su dignidad. Por eso, tributo y ciudadanía son dos conceptos indisociables. El tributo que se alejara de la idea de ciudadanía sería un instrumento de opresión. La ciudadanía que no se basara en un sistema tributario justo sería una falsa ciudadanía caracterizada por tremendas desigualdades. Por tanto, quienes ponemos la ciudadanía en el centro de la visión de construcción de una sociedad madura, lo hacemos a la vez que consideramos que aquella idea de los tributaristas de los 60, de los 70, de que el principio de legalidad suponía que el impuesto no era algo que el gobierno nos pedía, sino algo que la sociedad se exigía a sí misma, y a esto le llamaron nuestros maestros autoimposición. Que esta idea de la autoimposición, de que el tributo es algo que nosotros queremos que la sociedad se exija a sí misma para que la sociedad sea mejor, es una idea correcta. Si esta idea es así, el tributo será mucho más eficiente y podremos adoptar como propia la teoría de alguien que ya no está con nosotros, Joan Iglesias, que fue un tributarista que trabajó para la Administración del Estado, para la Administración de la Generalitat y en el sector privado por último, que decía que no había que utilizar los índices de fraude para ver cómo se reducían, sino que había que utilizar un índice de cumplimiento para ver cómo en una sociedad cada vez se cumplían más las expectativas generadas por las normas fiscales. ¿Diréis, es lo mismo? No, no es lo mismo, porque Joan Iglesias nos está proponiendo contemplar la fiscalidad como un fenómeno positivo. Y en ese fenómeno positivo, todos los ciudadanos estarán contentos si se dan cuenta de que el conjunto de la sociedad está cumpliendo. En los años 70 en Suecia se inventó una cosa que se llamó el Taxeringskalender, que era el índice de contribuyentes. Se vende en los kioscos y allí se publica el nombre del contribuyente, la base imponible y la cuota. Es un éxito de ventas. Creo que se ha suprimido ahora en esta fecha reciente, pero durante 50 años todo el mundo iba al kiosco a comprarlo, a ver los impuestos que pagaba su vecino, y cada uno pagaba los impuestos que le tocaban para no pasar la vergüenza de que todos sus vecinos supieran que estaba defraudando. Hay algunos autores en España que propusieron esto. Yo no me atrevo a proponer esto en un país tan cotilla como el nuestro, pero sí que quiero evocar el espíritu de lo que esto supone. Que en lugar de que la gente alardee del fraude que ha cometido, cosa que era muy frecuente en los años 60, en los años 70, la gente esté orgullosa de que sus vecinos, de que ella y sus vecinas están pagando los impuestos que deben. En este contexto, el pedirle esfuerzos adicionales a los sectores más favorecidos de la sociedad está perfectamente justificado. Pero aquello que lo justifica es una rendición de cuentas transparente, una honestidad en la gestión, un rigor en la administración de los recursos públicos y un acceso igual a aquellos servicios que, como decía al principio, garanticen nuestra dignidad. Esto es lo que creo que entrelaza indisolublemente tributación y ciudadanía. Muchas
Moltes gràcies. Ens queden uns minutets abans de tancar aquesta primera taula i us volia fer una pregunta als tres. Creieu que és possible un pacte social per una fiscalitat justa? Tic-tac, tic-tac. Qui s'anima a començar a provocar? No, perdoneu, jo he estat parlant castellà sense donar-me, però per compensar. Jo crec que sí, clar que és possible un pacte social per una fiscalitat justa. I com hem fet una educació que d'alguna forma tractaríem la qüestió europea, no hi haurà una fiscalitat justa ni un pacte per una fiscalitat justa, al meu parer, si no és a escala europea. Mireu, qui ha pagat la festa durant la pandèmia? Fons europeus. Quins diners apel·lem als investigadors per la nostra feina? Fons europeus. Qui podrà finalment garantir els nostres dipòsits bancaris? La hisenda europea. Qui podrà garantir finalment que les properes generacions puguin cobrar les seves pensions de jubilació? Necessàriament la hisenda europea. Per tant, el petit país, Espanya és un petit país, que pretengui fer aquestes coses sol, està bastant condemnat al fracàs. Però la idea de construir un pacte fiscal europeu gira al voltant de coses que no sé si estem disposats a acceptar. Gira al voltant d'un poder central europeu fort. Probablement un president europeu elegit per sufragi universal, compensat per un Parlament Europeu fort. No un Parlament Europeu elegit a unes eleccions d'aquí 15 dies que ningú sap exactament què és el que vol. I a on hem aconseguit desprestigiar els uns als altres, hem explicat mil anècdotes. Jo he exercit de lobby a Brussel·les en qüestions relatives a la laïcitat o relatives a la fiscalitat justa o relatives a la dignitat de les persones, i he de dir-vos que a mi no m'han atès millor en cap altre lloc. Sí, quan vas a veure algú, surt a la web que vas a veure'l i després posa què vas a dir i després surt què li has dit. Transparència. Però això permet demanar coses, negociar-les, proposar-les, discutir-les, que no et surtin bé, que eventualment alguna sortirà. Clar, és la suma de tots. Jo soc un vell federalista europeu, per tant, crec que pot haver un pacte fiscal europeu, amb una autoritat europea forta, amb un federalisme europeu ben estructurat, que sigui capaç de redistribuir els recursos d'una forma eficient a unitats subfederals que siguin lleials i que se sentin copartíceps del projecte que estan fent. Us poso un exemple per acabar que no té res a veure. Però en el món de les ONGs, en el món dels executius, els directius, els advocats, tota aquesta gent de malviure, hi ha una cosa que es diu el Rotary Club. El Rotary Club té 1 milió de membres en l'any. Quan destina 1 euro a un projecte a qualsevol país del món, l'euro sencer s'ha de gastar al projecte. Els que el gestionen han de ser voluntaris. Aquí i allà. Jo no dic que aquest sigui el model que hem de seguir. Dic que aquest model d'honestedat, de lleialtat al projecte global, sí que hauria d'impregnar les relacions entre les administracions. I que si féssim un pacte fiscal europeu que respecta de la dignitat de les persones, basada en la lleialtat entre les administracions públiques, òbviament, la vida del conjunt dels ciutadans europeus seria una vida mínima. Hem fet una aposta, Europa fa una aposta que és l'aposta de l'estat del benestar. Jo vaig néixer al 57, quan en el
77 participo en el primer seminari a Luxemburg sobre l'estat del benestar, tots els ponents diuen que l'estat del benestar està en crisi. I dic, però si jo acabo d'arribar, si encara no sé el que és, he vingut aquí a aprendre i em dieu que està en crisi, que s'abusa de no sé què, que hi ha contraindicacions. Vaig tornar amb ganes de dir, no, deixi'ns fer-ho. Hem de construir un estat del benestar. Europa ha apostat per l'estat del benestar. Altres indrets del món, amb molts més habitants, no. Aquest és el nostre fet diferencial. I crec que hem de mandar per ell combinant l'esforç fiscal que demanem als nostres ciutadans en equilibrar la situació mundial, perquè tampoc ho podem fer suïcidant-nos, però el que sí que podem fer és oferir com a atractiu aquest estat del benestar. De fet, quan arriben a les nostres costes refugiats des d'Àfrica o des d'Amèrica Llatina, motius molt diversos, alguns que he viscut recentment perquè fugien de les màfies que estaven explotant els seus negocis allà. La gent arriba amb la convicció de que les seves necessitats bàsiques estaran resoltes. Tenim dues possibilitats. O fer cas a aquells que volen aniquilar aquesta forma de vida, i a les últimes eleccions alguns han tingut bons resultats, o acceptem que aquest és el nostre tret diferencial, la garantia del benestar, el reconeixement de la dignitat de tots els éssers humans, perquè a tots els éssers humans els reconeixem aquest valor de la igualtat. Això és car, hem de pagar-ho, però jo crec que els europeus, en termes generals, amb algunes excepcions, que hem conegut a Hongria, a Polònia, que han deixat enrere l'euroscepticisme danès. Els danesos ara ja quasi són europeistes en comparació amb els hongaresos. És el nostre fet diferencial. Podem estar orgullosos, podem sortir al carrer a defensar que volem viure d'aquesta manera. Pacte social, una fiscalitat justa a nivell europeu. Sí? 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 Està bé? Sí? No? No? Sí, ara. Ara sí? Sí, és que estic... Sí, mentre estic pensant perquè és una... O sigui, jo crec que hem de fer necessitat virtut, és a dir, estem demanant-li moltes coses al sector públic i cada vegada la llista de la compra que li fem encara cada vegada és més gran, cada vegada és més gran. Ara es tracten temes en diversos mitjans de comunicació, com pot ser el Financial Times, que porta dies parlant de qui pagarà, com hem de pagar, tindrem governs més grans. Com ho paguem tot això? Això són discussions que en aquests diaris abans no es parlava. Això per una banda, però per altra banda, quan un pensa una mica com poden anar les eleccions europees, aquest tema no crec que sigui un tema que tingui molt de recolzament per part dels propers representants a les institucions europees. Perquè clar, pacte social i... O sigui, pacte social, primer, això es traslladarà un pacte polític, que es traslladaran unes normes, unes lleis que aniran per acabar de definir un sistema fiscal entès com a ingressos i com a despeses que sigui just, perquè hem de veure aquestes... I a més nosaltres quan treballem a Oxfam amb una companya de Susana, la fiscalitat són tres cares, els ingressos, les despeses i aquesta moral tributària, el que parlaves, no hem d'anar a demanar a la gent ha de poder estar orgullosa de pagar els seus impostos. I jo veig que aquesta tercera pota ens falta moltíssima feina, però moltíssima feina. Les discussions, nosaltres ahir vam treure un simulador en el que tu fiques quins són els teus ingressos i dir que es poden pagar, fer una simulació de què és el que pagues tu amb aquests ingressos, amb els teus nivells d'ingressos, què pagues a tenir les principals figures tributàries d'Espanya. Vam fer una frase manifesta, però clar,
la discussió dels ningú, o sigui, és que ja, no és que ningú, no és que la gent li costi pagar impostos, és que hi ha unes posicions molt clares de que s'ha de reduir el pagament d'impostos al mínim perquè s'ha de reduir l'estat de benestar al mínim. O sigui que ha d'haver, la meva opinió és que ha d'haver impacte social, però que les condicions hi ha molt, s'ha de fer moltíssima feina. I nosaltres, pensar com fer aquesta feina, nosaltres li distriem moltes hores, perquè és que és molt difícil i crec que la gran majoria de les persones que estem aquí estem molt convençuts i ho tenim molt clar. Probablement quan fem ara que estem demanant els borradors d'Hisenda i també aconsello a tothom que es faci cadascun la seva declaració d'Hisenda, que la vegi l'IRPF perquè aprens moltes coses. No tingueu por, jo soc economista i m'agrada, però no tingueu por, mireu els números, hi ha un parell de casilles que s'han de mirar, que és què és el que guanyes i què és el que pagues, què és el que pagues a l'estat central i què és el que pagues a l'estat autonòmic. Però és que hi ha la discussió ara mateix a mi, és que trobo que hi ha una força molt molt forta, o sigui, però hi ha dies que m'aixeco molt optimista perquè veig que hi ha coses que es van avançant, no? Veiem allà el G20, veig una editorial signada pel ministre d'Economia espanyol, per la ministra d'Hisenda espanyola, dient que sí, que hem de posar un impost, però després veig la realitat, veig què és el que recolza la gent a nivell polític i a vegades ho veig molt lluny. Què ha d'haver impacte social? Sí, el pacte polític, suposat, perquè a més és que no vull que tornem a passar per l'austeritat, etc. I ens enfrontem amb això. Ara, crec que ara el pacte social, que la gent estigui expressada, ho veig encara molt lluny. Però bueno, ja ara m'heu pillat avui amb el dia de partit. Bueno, per això estem, no? A la plataforma hi ha un munt d'organitzacions per continuar la lluita. Sara? Sí, gràcies. Bueno, que s'hauria de fer pacte, estic d'acord, no? I sobretot que aquests grans problemes s'haurien de resoldre a nivell europeu també. I el que passa és això, no? Que la Unió Europea ha sigut molt lenta en temes fiscals, no? O sigui, aquesta harmonització europea a nivell d'impostos directes no s'ha fet i aquestes coses continuen requerint unanimitat, no? Llavors, mentre continuen requerint unanimitat són molt complicades. Ara la Comissió Europea està dient que sí s'hauria de passar a mecanismes de majories qualificades i tal en comptes d'unanimitat per intentar avançar en aquest sentit, no? Però no sé si passarà. El que sí és que històricament els grans canvis fiscals s'han fet en moments de grans crisis, no? Igual que en les guerres mundials. Llavors, la crisi climàtica potser té alguna cosa en comú amb això en el sentit que és un problema grandíssim, a més en aquest cas és un problema que no es pot resoldre dintre de les fronteres nacionals tampoc, no? O sigui, potser per ahí podem ser una mica més optimistes, no sé. El que sí que crec és que s'estan parlant moltes idees interessants en els últims anys, aquestes iniciatives de més lluita internacional contra el frau de les grans corporacions i la imposició sobre la riquesa se li està donant molta més importància en els últims anys i aquestes idees de l'herència universal. Hi ha moltes més coses sobre la taula que feia, no sé, fa 20 anys no sentien, no? Llavors almenys el discurs està canviant. Sí, després passa. Un missatge d'esperança. Sí, però fixa't, un dels gràfics, no? Hem parlat de que l'expectativa, els desitjos de tipus alts en els anys 60-70 s'han transformat en expectatives de tipus baixos. Avui he participat a una reunió a les 12 on no ha hagut cap missatge que no fos hem de baixar els impostos. Existeix un cert consens sobre això. Fins i tot va haver un líder polític que va dir baixar els impostos des d'esquerres. Després va proposar un impost sobre la renda del 30% o el 20%, no recordo. I després els professors vam estar investigant com podia ser progressiu un impost proporcional i quan vam arribar a la conclusió que eren tontos es va retirar la proposta però ens van tenir molt torturats lucubrant sobre això però allò és molt important la consciència social que demanava, o sigui, m'ha agradat veure en una gràfica perquè jo a vegades a classe explico que quan jo era alumne de dret tributari ens deien la tributació màxima de renda i patrimoni és el 70%, els alumnes deien no, més, no? I ara quan els dius
la tributació màxima de renda i patrimoni és al 50%, tothom diu, quin horror! No podem viure d'esquena a aquest canvi reflectit amb aquesta gràfica tan interessant. I per tant, molt probablement hem de tornar al combat que expliqui per què tenim impostos, per què és important, no? Perquè sembla que haguem oblidat coses que fa tants anys ja sabíem, i aquest probablement és un fenomen històric, la recuperació, l'olit, el descobriment, el redescobriment, el reolit. L'impost no està de moda i per tant és superimportant mantenir-nos en el combat per una fiscalitat justa. Per aquí em diuen que estem bé de temps com per fer alguna pregunta al públic. Jo el que em digueu. Sí? Tenim dos. No sé si hi ha algú que tingui alguna pregunta, comentari, reacció abans de tancar. Si algú em pot ajudar a portar el micro. Ja tenim una intervenció. Em dic Adriana Olía, soc de Podemos, ens presentem com Irene Montero a las elecciones europeas y uno de los puntos fundamentales es la tasa, ¿no? Sobre todo cuando hemos presentado en el Congreso para que los bancos devuelvan los 65.000 millones y no hubo soporte político. Entonces, cuando hablamos de impacto social y sobre todo en Europa, tenemos que tener muy en cuenta cuál es el pulmón, el soporte, la fuerza que se puede tener desde la política, ¿no? Sin olvidar el 135 de Zapatero, ¿no? Que le dio prioridad a la deuda externa, al plan de pensiones, ¿no? Entonces, yo creo que hay un pensamiento muy inteligente, muy sencillo, ¿no? Ojalá tenga que pagar impuestos, porque eso significa que tengo casa, tengo patrimonio y demás, ¿no? O sea, fantástico pagar impuestos porque has conseguido con tu trabajo esto, pero la realidad es totalmente absurda, ¿no? Entonces, realmente, si no hay, sobre todo, incorporar la tasa ambiental. Existe la economía del donut, que ya lleva un montón de años, que tiene unos indicadores muy concretos que se pueden aplicar de un día para otro con medidas concretas. Entonces, la huella ecológica que determina cómo las corporaciones, o sea, esto que estaban hablando, ¿no? Que se van pasando la pelota en esta estructura, se puede compensar perfectamente, con lo cual esa botella de plástico que tenéis allí puede llegar a costar, aplicando la huella ecológica de cuna a cuna con los indicadores que hay, esa botellita de agua puede costar 1.200 euros. ¿Vale? Entonces, yo creo que es fundamental, porque ahí nos estamos jugando realmente el futuro, ¿no? Esa sería la incorporación tanto de la economía del donut con la huella ecológica, y que se mida por allí y que no nos tomen el pelo, ¿no? O sea, gracias. Gracias. Creo que no hay ninguna otra mano levantada. Tendríamos tiempo para una más y cerraríamos... y tancaríamos la tabla. Muy breve, voy a ser muy breve. Un jubilado que gana 2.000 euros al mes le retienen cada mes 600 euros, unos 7.000 euros al año. En la declaración de renta no tiene que pagar nada. ¡Qué bien! ¡Qué bien! Pero ya ha pagado 100.000 euros. Y luego, cada vez que va a comprar algo, paga un IVA. O un 4, o un 10, o un 20. Muy bien todo. Molt bé, moltes gràcies. Deixem aquí la taula. Vull agrair novament als tres ponents.
crec que passaríem immediatament a la següent taula o fem un descans? Tenim unes galetes, uns xocolates, uns sucs a la planta de dalt. Ho fem breu, si voleu, fem 5-10 minutets màxim i tornem aquí per començar la segona taula amb els convidats dels partits polítics. Moltes gràcies als 3 convidats.